Madre mía. És el moment en què un veí de Tarragona pintava la façana d'un edifici de la plaça dels Carros amb el lema Viva Espanya. Un grafiti que encara aquest dilluns al matí era visible i que ha despertat el malestar dels residents al barri. Asseguren que coneixen la identitat de l'infractor i lamenten que, malgrat la denúncia que ja han registrat, aquest es deixi veure per la zona impunement. La Guàrdia Urbana ja l'ha identificat i ara se'l vol acusar per atemptar contra el patrimoni. Per desgràcia és un conegut de la nostra ciutat. I no només això, sinó que a més s'ha parlat en fiscalia per un presumpte delicte contra el patrimoni i el fiscal en cap d'aquestes temàtiques veu indicis de criminalitat, així que més celeritat no podíem tenir. No és l'únic delicte que s'ha registrat durant les últimes hores al barri. Uns metres més enllà, a la plaça de la Pedrera, el diumenge cap a les 8 del vespre, agents de la Guàrdia Urbana van haver d'intervenir en una baralla entre dos individus. La disputa va acabar amb un ferit crític a l'Hospital Joan 23 i un detingut. Són dos episodis viscuts amb poques hores de diferència en un mateix espai de la ciutat, la Part Baixa, uns fets pels quals el grup municipal de Junts a Tarragona ha demanat reforçar la presència policial a la zona. Per aquest dia sí, dia també ens trobem notícies que ens deceben molt amb actes incívics, ja no sols el senyor que va pintant Viva Espanya per totes les parets de la ciutat, sinó també d'actituds violentes. Per tant, li demano, si us plau, que es plantegi sèriament tenir una patrulla de la Guàrdia Urbana, si no fixa el màxim d'hores possibles en les hores més crítiques, perquè estan els veïns desesperats. Tot això en un ple extraordinari de l'Ajuntament de Tarragona que ha servit per aprovar el modificatiu de crèdits per pagar les hores extra de la Guàrdia Urbana. Hi han votat a favor tots els grups municipals, a excepció del PP i en Comú Podem, que s'han abstingut per la manca de previsió en sotmetre a votació la decisió. L'equip de govern s'ha justificat atribuint aquesta celeritat al funcionament d'hores extra que té actualment el cos de seguretat. En aquesta línia, els socialistes han anunciat que proposaran una modificació dels torns de treball dels agents de la Guàrdia Urbana.